Us llegiré un poema d'estimar Nick Kamen. Totes les nits espero la forma dels teus ulls i que la foscor em purifiqui, perquè vull tornar a tenir 13 anys. No vull que el cos em configuri. La llibertat és esperar-te arran del llit, esperar-te sola, esperar-te de nit, escoltar les teves cançons, I promise myself. Només hi ha nit i paraules, i una nena amb els punys tancats com un animal dissecat. Aquesta nit t'he tornat a esperar, Nick. Estira del llit com una dona boja i ofegada, com una Ofèlia qualsevol, com un tall, com un dol. I se m'ha esborrat la cara. Me l'hauré de dibuixar un altre cop, cada matí. La cara de son, la cara d'aquells que mai no dormen, perquè un tall profund els obre el pit. Un poema de la poetessa vilanovina Raquel Casas. Es diu Carrer Estret. Estimava uns indrets, un balcó en aquell carrer estret que sabem. Estimava una dona, un cos llarg dintre de l'aigua, i el sol i els cabells plens de sorra. Estimava una gota de vi suspesa al llavi fins que em vas demanar un sonet. Però tu no podies saber que aquesta és la composició més difícil. Estimàvem un carrer, un balcó, tot això.